5 claus per acabar amb l'autosabotejador. Què és l'autosabotejador? Són tots aquells arguments, aquells pensaments interns que ens venen cada vegada que vaig a fer un canvi. Cada vegada que jo vull fer alguna cosa, que vull afrontar-me a alguna cosa, que vull fer alguna nou, una pràctica nova, fer un canvi, doncs apareix l'autosabotejador. Sí? Sempre va unit a la resistència al canvi. Què podem fer, doncs? 5 formes d'acabar amb ell. La primera de totes, posar-li nom. Per què posar-li nom? Doncs perquè així comencem a despersonalitzar-nos d'ell. L'autosabotejador és sempre una emoció. Pot ser tristesa, pot ser ansietat, pot ser por, però no tinc per què ser jo. Que jo, en algunes vegades o en alguns moments de la meva vida, actuï influenciada sota la por, o sota l'ansietat, o sota la tristesa, no vol dir que jo sempre sigui aquella persona trista, ni que jo sempre sigui aquella persona ansiosa. Per tant, jo sóc jo i el meu autosabotejador és el meu autosabotejador. És la Gemma manipulada, per dir-ho d'alguna manera. Què faig si li poso nom? Doncs distingeixo entre quan actua la Gemma o quan actua l'autosabotejador. N'he sentit de molt curiosos, mai són noms positius, no? Jo li acostumo a dir el no puc, o la xunga, o l'amargada. Jo li dic en femení perquè sóc noia, cadascú, només faltaria, no té gènere. La primera idea és aquesta. Li posem nom? Doncs la xunga, per exemple, és la que apareix cada vegada que vull fer alguna cosa nova. Cada vegada que em penso en deixar la feina. Cada vegada que vull fer alguna cosa que té a veure parlar en públic. Cadascú, doncs, quan li aparegui el seu autosabotejador. Segona clau. La segona tracta de veure quina forma té el meu autosabotejador. És a dir, n'hi ha de diferents. Quasi sempre ens trobem amb els 3 mateixos. El primer és la víctima, és el que, l'argument, les veus que sento, el que em dic, sempre té a veure amb posicionar-me com a víctima. És que no sóc suficient, és que no sóc prou llesta, és que no en sé prou, és que tot ho faig malament, és que a mi tot se'm dona fatal. Sí? Cada vegada que jo sento aquests pensaments de víctima dins meu, doncs és el meu autosabotejador que té forma de víctima. Una altra forma molt típica i la més difícil de detectar és la de l'expert. És quan em dono uns arguments tan bons per no fer res o per no fer allò que haig de fer que ni me'n dono compte de que m'estic autosabotejant. Són del típic, no? No, és que ara no ho faig perquè estic esperant un millor moment. Un millor moment que no arriba mai. O per què intentar tornar, doncs, per exemple, a deixar de fumar si ja ho vaig provar fa un any i no em va funcionar, doncs, no? La veu de l'expert, del meu autosabotejador expert, em diu que no ho faci perquè no me'n sortiré, o que m'esperi l'any que ve perquè, sí, és el que sempre posterga, sempre troba arguments perquè jo no faci les coses o perquè les deixi per més endavant, perquè ell ja em diu que no em sortirà abans de que ho intenti, abans de que ho provi. I la tercera forma, també molt típica, la de la crítica, sí, la del crític. S'assembla molt a una figura d'un pare o d'una mare molt crític. Tot el que faig, ho faig malament. Tot ho podria haver fet més bé. Podria haver estudiat més. Em podria haver esforçat més. I podria haver dedicat més hores. M'hauria d'haver mirat no sé què que no em vaig mirar. És igual, la qüestió és que mai he fet les coses del tot bé, que sempre les podria haver fet millor i és un autosabotejador que, a més d'evitar-me fer coses en endavant, no em deixa gaudir de les que ja he fet, perquè sempre ho podria haver fet més bé, ho podria haver fet d'una altra manera, mai és del tot perfecte, no? I és el crític, és quan contínuament m'estic criticant. Per tant, tenim el posar-li nom, tenim l'identificar-lo. Quina és la tercera clau? Doncs la tercera clau és entendre'l. Què significa entendre'l? Al final, l'autosabotejador d'alguna manera és una part de mi, no? Per què està? És que a mi m'agrada amargar-me
l'existència, perquè sí, és que és el meu hobby. M'agrada amargar-me l'existència i dir-me coses xungues i així no tirar endavant a la meva vida, no? No. Apareix amb una intenció sempre positiva. És a dir, si tu tens un autosabotejador amb el qual t'estàs dient segurament frases molt dures de sentir o negatives sobre tu, és per evitar-te una altra cosa. Possiblement, quasi sempre té a veure amb una por al rebuig, no? Si així no ho faig, no m'estalviaré passar per un possible rebuig o per por al fracàs, no? Si l'expert ja et diu que no te'n sortiràs en deixar de fumar, en trobar una feina del que t'agrada, en el que sigui, doncs m'estalvio fracassar i que realment no me n'en surti. Sí? Per tant, entendre'l, veure quina és la seva intenció positiva. D'alguna forma és protegir-me d'alguna cosa. Sí? Mentre jo consideri que m'haig de protegir, doncs l'autosabotejador seguirà influint en mi, seguirà estant allà. La quarta clau. Doncs la quarta clau ja és decidir-me sota quina influència vull actuar. Vale? Doncs prefereixo per por al fracàs, per por al rebuig, seguir sent una víctima, seguir tractant-me com una víctima, seguir escoltant l'autosabotejador expert o seguir-me criticant per així no veure si me'n sortiria o fer X coses o fer X canvis a la meva vida. Bueno, què em surt més a compte, no? Quasi mai ens sortirà més a compte fer-li cas, perquè fer-li cas significa, doncs, estar immòbil, no? No fer res, no fer cap canvi i contínuament, a més, estar aguantant l'autosabotejador, no? Que no és gens agradable tenir aquella veueta aquí darrere que t'està matxacant contínuament. I per últim, la cinquena clau, doncs, despedir-nos. És a dir, englobem tot el que tenim, l'hem anomenat, la xunga. Jo no sóc la xunga, tot i que de vegades pugui actuar sota la seva influència, manipulada per ella. Quina és la seva forma? Doncs intenta descobrir si et posiciones com a víctima, si no, és que tu ja argumentes, no, és que jo això no ho faig perquè tal, perquè qual, és un argument boníssim, trobes un argument perfecte per al final no fer el que tens que fer o el que en el fons t'agradaria fer. Si té forma de crítica, sí, et dediques a matxacar-te constantment amb el que has fet, com ho podries haver fet d'una altra manera, etc. Entén-lo, entendre'l significa veure la intenció positiva. Reconeixem de què t'estàs protegint, no? Per què està aquí l'autosabotejador? De què tens por? De què intenta que no passis un mal rato, no? I per això està allà amargant-te l'existència per estalviar-te un altre possible mal rato. I un cop hem fet això, doncs, i ja hem pres la decisió d'actuar, no actuar sota la seva influència, doncs decideixo, que és l'últim punt, com actuaré. I li dono les gràcies. És a dir, t'entenc, moltes gràcies pel que has fet, sé que la teva intenció era positiva, era protegir-me, doncs, per exemple, d'un possible fracàs, però ara mateix, xunga, jo prefereixo fracassar, fer coses i no en sortir-me'n, provar coses noves i que potser m'hagi de tornar a aixecar i passi un mal rato, que no fer res i quedar-me sempre amb el i si hagués fet. O decideixo deixar de postergar. O cadascú, sí, preneu nota del que us he dit i preneu nota del que a partir d'ara entenc això que m'has dit, entenc la teva intenció positiva, però actuaré d'una altra forma. Vale? Molt bé, doncs aquestes són les 5 claus per acabar amb l'autosabotejador. Si us ha agradat, si penseu que hi ha gent que li pot interessar, li pot servir, doncs compartiu el vídeo i si us subscriviu, doncs cada setmana anirem penjant eines noves que us puguin interessar. Per més informació, a gemapallars.com. Moltes gràcies i fins la pròxima. Adéu!